Estan improvisant una melodia en equip, una manera d'interactuar entre ells que tindrà efectes molt positius en el seu dia a dia. Aquest és l'objectiu de l'orquestra Do de Cors, formada per nens i nenes en risc d'exclusió social. És ajudar-nos entre nosaltres i si ens equivoquem no passa res. Abans em semblava que em donava molta por perquè pensava que m'equivocaria molt i ara no em dona por equivocar-me. Nos gratifica cuando estos chicos se encuentran en su sitio y esta motivación que encuentran a través del desarrollo en este ámbito de la música les permite reubicarse primero aquí en el ámbito de autoestima en la orquesta y eso lo exportan a la escuela y luego a la familia. Fins ara, per aquí ja han passat més d'un miler de nens i joves. Provenen de les escoles Jacint Verdaguer, Carles I, l'Institut Consell de Cent i l'Institut 25a Olimpiada. Ara és una activitat reservada pels alumnes més necessitats, però l'associació Integrasons creu que seria beneficiós per tots els infants i adolescents. Tindria que haver 3 o 4 per cada barri. O integrar les escoles, la veritat que també seria una bona opció. Com a extraescolar o com a escolar mateix estaria molt bé. Jo personalment crec que això i esport crec que tindria que ser quasi obligat fer-ho com a extraescolar. Ja fa 4 anys que l'Orquestra Do de Cors toca al Poble Sec, però la iniciativa ja s'ha estès a altres barris de la ciutat com la Marina o el Carmel.